Ho veus, Ginger? Sóc un desastre. Què dius? No entenc com vaig perdre la competició per categories de pes de la setmana passada. Encara sóc una principiant. Això és el que sóc. No diguis això, vas perdre en aquell combat perquè l'altre va agafar per casualitat el moment just per entrar, saps? Ja, però en aquell combat, quan jo anava així, estava completament segura que podria entrar sense cap problema a Uchimata, però la meva adversària em va entrar així. No anaves bé així, en aquesta situació. Hauries d'haver anat així. Però no podia, perquè a mi m'anava bé així. Aleshores havies d'anar així, veus? Ah, després així, oi? Sí, però més així. Ja ho sé, així, oi? Just, llavors pots fer així. Esclar, així. Vaja. La decisió dels homes. Vaja, no deu ser gens normal que un diumenge a la tarda en una cafeteria dues noies parlin de judo. No trobes, Fujiko? Sí. Per cert, vols dir que pots estar aquí amb mi un diumenge? Per què no? Que no quedes amb en Hanazono els diumenges a la tarda? Saps què passa? Fa temps que no ens veiem. Ah, no? Des de quan? Bé, des de poc abans del passat campionat nacional, és a dir, ja fa 2 mesos. Tant de temps? Però suposo que us truqueu de tant en tant, oi? No. I quan el truco, mai no és a casa. Deu estar entrenant, ara que s'acosta una competició. Home, per molts entrenaments que faci, almenys ha de tenir temps de telefonar-te, oi? Es veu que arriba a casa esgotat i se'n va dormir de seguida. Ara aquí penso, en Hanazono no va venir ni al dia del campionat nacional ni a la competició per categories de pes de la setmana passada. D'acord que se li acosta una competició, però no ho entenc. Per això estic amoïnada. De fet, ja fa dies que estic pensant una cosa. Què és? És molt possible que estigui sortint amb una altra noia. Com? És que en Hanazono és tan dolç i tan atractiu que no crec que les noies el deixin en pau. No m'estranyaria gens perquè en Hanazono és un noi molt sincer i seriós i tan atractiu. Ja. Però imagina't que aparegui una noia agressiva davant seu. És un noi tan innocent i tendre que no seria capaç de rebutjar-la. Tens raó, esclar, no se sap mai el que pensen els homes. Llavors tu també ho penses, Ginger? I tant, s'inventen qualsevol cosa per fer veure que són bons i simpàtics, però en realitat no et pots fiar d'ells. Mira, he portat menjar per sopar i aquí tinc tot el que necessito per quedar-me a dormir, com sempre. Déu meu, senyor. Et trobes bé, Ginger? Com? No res, no em passa res. Per cert, Ginger, no et fa res que et pregunti com va amb en Matsuda? Però per què ho dius, Fujiko? Matsuda i jo no tenim res en comú. Ja comencem. No em vulguis enganyar, Ginger. Si no, digue'm, per què estaves tan trista durant tot el campionat mundial de Iugoslàvia fins que no va arribar en Matsuda? Allò va ser una altra cosa, no té res a veure amb ell. A la competició de la setmana passada us vaig veure tots dos calladets com si estiguéssiu enfadats. Com és? No n'has de fer res, no estàvem parlant d'això. Sí... Vaja, no ho entenc. Què carai deu fer en Hanazono deixant la Fujiko penjada? No m'ho puc creure. Ei, Hanazono! A la competició, la Fujiko i tu estaven en baixa forma, oi? I per què no estàs fent-li costat avui, fi el diumenge? Vols callar? Encara falten 30 voltes! Ai, pare! Tinc ganes de baixar! No et fa vergonya fer un entrenament com aquest pel carrer? Molt bé, jo me n'encarregaré d'això. Aniré a veure en Hanazono i li parlaré directament. Però què dius? Ai, no ho facis, Ginger. Que sí, dona, no m'agrada deixar-ho així. Si no ho faig, no estaré tranquil·la.
Ei, no! Ginger! Vine cap aquí. Hanazono, primer vull que seguis aquí davant meu. Bé, ja fa estona que ho estic. Suposo que saps per què t'he fet venir fins aquí, no em diguis que no, eh? Ja. Hanazono, per què no m'expliques què has estat fent últimament? Ho sento. Ostres. Vaja, passa allò que deia la Fujiko. No saps que la Fujiko s'ho està passant malament per culpa teva, Hanazono? No sé com disculpar-me. No serveix de res que et disculpis davant meu. Mare meva, tots els homes són iguals. És cert que no et pots fiar mai d'ells. Mira, he portat menjar per sopar i aquí tinc tot el que necessito per quedar-me a dormir. Com sempre. Ja n'estic tipa, sou tan fastigosos? Com? No res, parlava sola. Bé, de totes maneres vull que vagis a veure la Fujiko. No pot ser. Per què no? Perquè en aquest moment no puc veure la Fujiko. Crec que has de veure-la i demanar-li disculpes, Hanazono. Ho veus? És clar que no vol veure-la perquè estic segura que li amaga alguna cosa. Ara no tinc dret a veure-la. De veritat? No m'ho puc creure. No sabia que eres tan ximple, Hanazono. És tan bona persona la Fujiko que no te la mereixes. Ho sento. Vaig rumiar molt, però al final he hagut de triar l'altra. Com has pogut fer una cosa així? Perquè és la meva última oportunitat. Ah, sí? Entesos, que et vagi molt bé. Tens raó, i tant que m'ha d'anar bé. Estic al tercer curs, no em queda temps. Costi el que costi, primer de tot he d'aconseguir ser titular del nostre club de judo. Com? Ara és el moment més important per mi. Has d'aguantar-ho tot, Kaoru Hanazono. Què estàs dient? Ei, escolta, no es tracta d'una noia? Esclar, la Fujiko és una noia meravellosa. En canvi, jo, què? Sóc un desastre, sóc un inútil. M'avergonyeixo tant. Escolta... Inakuma, Sí? tu i la Fujiko sou unes judoques formidables. Es va veure tant al campionat nacional com al campionat mundial i ara als Jocs Olímpics de Barcelona. I jo què? Què coi estic fent? Ni tan sols en un club de judo com el de la Universitat de Vitendo no arribo a ser ni titular de l'equip. Hanazono. Sí que vull veure-la. Tinc moltíssimes ganes de veure la Fujiko. Però és que ara m'entrenaré. M'entrenaré fins al límit. Vaig decidir no veure-la fins que sigui molt fort. Hanazono. És molt tard. Aquella ximple treballadora d'oficina deu haver anat a la discoteca sortint de la feina, renoi. Vaja. Gràcies per haver-me acompanyat fins aquí. Què? Has vist el meu cotxe? No és massa còmode, però oi que corre molt? Bé, me'n vaig. Hanazono, Sí? perdona'm per jutjar-te malament. Estava equivocada. Si vols et faré companyia. De debò? Què diu? Compta amb mi, vull ajudar-te. La Fujiko també s'hi apuntarà, naturalment. Oh. Oh, no, sisplau, no li diguis res a la Fujiko. No vull que ella sàpiga res, semblaria com si m'exhibís. Oh.
D'acord, bé, en aquest cas, encara que sigui jo sola, estaré amb tu. Demana'm el que vulguis. Ho dius de debò, Inokuma? Gràcies, Inokuma. Si m'ajudes tu no tindré por de res. És com si tingués 1000 entrenadors de cop. Ho aconseguirem. No. No pot ser que la Ginger estigui sortint amb aquesta antropoide. Oh! Club d'en Hanazono. Mira que arribes a ser, Gamarús. Encara et falten 100 anys per poder acostar-te a la Ginger. Mestre Shigoro! No tens cap dret a dir-me mestre tan descaradament. Deu ser aquesta la insolència amb la qual vas enganyar la meva neta. Oh, quin llançament! Quin llançament més autèntic! Li demano que em torni a llançar, mestre! Coi, encara no ho has après, desgraciat? Si no vols fer-te més mal, no apareguis mai més a la vida de la Ginger. Està clar, beneit? Ei, és això! Justament això! És aquest l'impacte que em faltava tenir! Ah, no? No passa res, diu Ginger? Però què és el que et va dir en Hanazono? Bé, vull dir, de fet no li passa res del que sospitaves, això t'ho asseguro, Fujiko. De veritat, sisplau, no t'amoïnis més, que no hi ha cap problema entre vosaltres. De debò? Bé, així em penso que li telefonaré aquest vespre. Ja, però em sembla que no el trobaràs perquè està molt ocupat. Bé, en tot cas ens veurem tu i jo aquest diumenge que ve, d'acord? Sí, d'acord. Fins aleshores. Vaja, és molt estrany tot això. Vinga, vinga, vinga! Avança a la cama més de pressa. Sisplau, escolta'm, avi. Vull demanar-te un favor. Ah, sí? I tant que et faré tot el que demanis, però primer hauràs de guanyar la medalla d'or als Jocs de Barcelona. Ah, no diguis això. Au! Vinga, vinga, vinga! Si es tracta dels teus assumptes sentimentals, ja està tot solucionat. Però de què estàs parlant? Tu només pensa en el judo, així tot anirà bé, nena. Vinga, a entrenar! Però què t'empatolles ara, avi? No ho permetré, no ho vull de cap manera. Em sents fora d'aquí. Ja, entenc que ho digui, però sisplau, mestre. Jo també t'ho demano, avi. Sisplau. Que no penso permetre que surtis amb ningú, Ginger. Prohibeixo que tinguis contacte amb cap noi fins que s'acabin els jocs. Com? Oh, mireu, mireu, quina passada! Caram, m'encanta aquest programa de la festa dels famosos a la piscina. Digui? Sí, és el club de judo de la Universitat de Vitendo. Com? Pregunta per en Hanazono? No hi és en aquest moment, ha sortit fa estona. Ah, sí? Bé, tornaré a trucar més tard, gràcies. Deixa'm parlar. M'hi poso jo. Calla, vol, que m'hi poso jo. Ah, hola, bona tarda. Com va això? Sóc un company de Hanazono. Tu ets la seva amiga, oi? Què tal? Com estàs? Mare meva, com canvia la veu quan parla amb noies. Ah, bé, si no hi és, li trucaré més tard o un altre dia. Saps què? Ara que et tinc a tu per telèfon, vull donar-te uns consells. Com? T'ho diré tot pel teu bé. Escolta, més val que no t'acostis a un cretí com en Hanazono. En aquest moment, aquell tio deu ser a casa d'una altra noia. No sé quantes noies han hagut de sofrir fins ara per culpa d'aquell. Mira, aquest matí ha vingut un avi fet una fúria dient en Hanazono que no s'acostés a la seva neta. És increïble. Si vols, en el nostre club de judo hi ha nois més atractius que en Hanazono. Per exemple, jo, i el meu nom és Masuda. Ei, està bé, tio, vinga, deixa'm parlar a mi, vols, deixa'm parlar.
Vols dir que no vas enganyar la meva neta Ginger i la vas pescar per força? Ah, no? I ara no has vingut a demanar-me que us doni el permís perquè us caseu? No és això el que volíeu? Què diu ara, mestre? Vols parar de dir disbarats, avi? Ja fa estona que t'ho estic intentant explicar. Vull que entrenis en Hanazono. Mira, avi, pel Hanazono, la competició de setembre serà l'última oportunitat de la seva vida universitària. El que va decidir és que fins que no obtingui un bon resultat en aquesta competició, no veurà la Fujiko. Oi que sí, Hanazono? M'encanta! I jo que em pensava que només eres un antropoide gegant i tòtil. Però estava equivocat, Hanazono. Gràcies, mestre. Has sacrificat la teva vida sentimental per tal de dedicar-te al judo. Ets un home de debò, Hanazono. Home, és que he pensat que no puc veure-la si no em faig fort. Ho he fet per això. M'agradaria que et sentís una gandula treballadora d'oficina que conec i que està als núvols tot el dia pendent dels seus afers sentimentals. Vaja, llavors, avi, vols dir que acceptaràs fer classes en Hanazono? Li prego, mestre. Jo també t'ho prego, avi. Ja, però... Però què? Home, és que sóc un pobre vell. Per un judoc ancià, tot i que sigui jo, em sembla que és massa dur fer-li classes directes a un gegant com en Hanazono. Mestre! Però, avi... Estic profundament commogut per la decisió d'en Hanazono. Tant de bo pogués ensenyar-te a la pràctica el fonament del meu judo, que és el més poderós del món. Ui, i tant que m'agradaria. Vull que comprenguis la meva voluntat, però seria impossible si no tingués algú ajudant-me. Ja ho faré jo, avi. Jo faré de parella d'en Hanazono. Què et sembla, avi? Faré tot el possible per ell. I no Kuma. Ah, sí? Faràs tot el possible, dius? Però escolta, nena, tingues present que no li serviran de res en Hanazono els entrenaments tan poc concentrats que fas darrerament. Ho faré bé, avi. Sé que no tinc dret a demanar-li tot això, però necessito la seva ajuda, mestre. Sisplau, avi. Ja veuràs, noi, els meus entrenaments són una mica durs. Ara tot el que he de fer és aclarir el malentès. Esclar, no puc deixar-ho així penjat. Si no, la Ginger es pensarà que la Kuniko i jo gairebé som una parella que vivim junts. Però no sé com explicar-ho. Ara que hi penso, possiblement no dec significar res per la Ginger. Si és així, podria quedar ridícul donar-li excuses per aquesta ximpleria que ni tan sols deu recordar. Estic... mort. Hanazono! Restaurant. Ah, sí? La Ginger i el senyor Jigoro fan d'entrenadors teus? Vaja, quina sorpresa! No passa mai que aquell avi de cap quadrat ensenyi el seu judo a algú. Tens raó, sé que tinc molta sort, però la competició de setembre és la meva última oportunitat. Caram! És una notícia de primera plana. No, això no, sisplau! Ei, què et passa? Pots fer el que vulguis, però això no, sisplau! No vull que ho facis. Si surto al diari, la Fujiko ho sabrà tot. Com dius? Vols dir que la Fujiko no en sap res de tot això? Home, un tio tan treballador i tan coratjós com tu, ja veuràs com atrauràs més la Fujiko. Justament és això el que no vull. Per mi no té cap sentit que ell em vegi quan estic treballant com un boig. Per què no? L'important és el resultat, no pas el procés. Els meus esforços no valen res. Jo, que sóc tan inútil, he d'espavilar-me molt més per ser l'home adequat per la Fujiko.
És que la Fujiko és una noia massa fabulosa per mi. És massa fabulosa. Tens raó. Mira, hem d'agafar força, noi. Vinga, et poso all. Menja més all que et donarà força. Vinga! Sí! Els homes hem de tenir força. Au, demanem-ne un altre. Vinga!